15, 10, 5, 4, 3, 2, 1, som-hi! 40, resant amb esquerra 8, tope per dins, 50 per l'esquerra, dreta 7, tope, 80, esquerra 9, tope, interior, i resentet amb dreta 9, tope, 50, esquerra 9, menys, 40, 40, ojo, esquerra 7 es tanca, ojo, esquerra 7 es tanca, i ojo, frenar molt, 40, esquerra 7 tanca 5 menys, 7 tanca 5 menys, semi-9, ojo, parat 30, paella, dreta 2 per fora, 100 vistos, baixa, a baix, esquerra 8, ràpida, per dreta 9, menys, dreta 9, menys, i ojo, frenar 40, esquerra 3, ojo, frenar 40, esquerra 3, per dreta 5, ràpida, per esquerra 8, tope, 60, dreta 8, menys, per esquerra 7, ràpida, 50, i esquerra 6, estret, 20, dreta 7, ràpida, sobre rasant, 50 vistos al fons, ojo, caseta, esquerra 5, es tanca puta, a la caseta, esquerra 5, es tanca puta, 80 vistos, al fons, ojo, frenar molt, dreta 3, es tanca 2, frenar molt, dreta 3, es tanca 2, estret, i passar, i va d'en bo, 40 puja, dreta 7 llarga, ràpida, interior, acaba resant amb esquerra 5, ràpida, 80, esquerra 8, tope amb fe, 60, dreta 8, tope amb fe, 100, estret, al fons, dreta 7 llarga, ràpida, es tanca, 7 llarga, ràpida, es tanca, 30, dreta 8, llarga, tope, llarga, tope, canyes, i ojo, frenar 50, esquerra 5, menys, frenar 50, esquerra contra, dreta 4, va d'en i dreta 4, ràpida, no interior, 100, esquerra 75, tanca 4, molt llarga, 50, 4, resant, amb dreta 8, tope, i va d'en bo, i esquerra 7, ràpida, sobre resentet, 50, ojo, frenar, esquerra 9, menys, 20, dreta 6, es tanca 4, puta, dreta 6, es tanca 4, puta, 50, frenar, dreta 6, menys, per esquerra 74, tanca 6 menys, no interior, 6 menys, no interior, per Badem bo, amb dreta 6 més, per esquerra 7 llarga, obre 8, tope, 80, esquerra 9, tope, 9 tope, per dreta 8, i ojo, frenar molt, 40, dreta 66, es tanca 4 ares, per esquerra 3, per dreta 7, molt llarga, tope, 7 molt llarga, tope, acaba esquerra 5, ràpida, amb Badem bo, 40, ojo, frenar, esquerra 7, es tanca 4, lenta, amb Badem bo, 80 vistos, a la pedra, dreta 8, ràpida, i frenar poc, 40, dreta 6, es tanca 4, ràpida, interior, 80, dreta 8 llarga amb fe, per esquerra 9 curta, tope, tocar arbre, 80 vistos, i ojo, frenar molt, Badem vigila, i esquerra 5, obre 6, sobre resant 30, frenar Badem amb esquerra 6, ràpida, no interior, 6 ràpida, no interior, 150, a dalt esquerra 9, tope, llarga, sobre resentet, per dreta 10, tope, 80, resant, tope, recte, 80, deixa, dreta 7, molt llarga, ràpida, tanca 6, ràpida, 50, Badem amb dreta 5, ràpida, fan, 80 vistos, frenar, esquerra 7, tanca 6 menys, 50, a la senyal, esquerra 6, ràpida, 40, Badem bo, i dreta 8, tope, 80,
a l'arbre dreta 9, tope 80, ojo frenar, senyal i 30, badent amb dreta 5 menys, per esquerra 3 lenta, 5 menys per esquerra 3 lenta, puja, 3 lenta, puja per fora, 40, sobre rasant vistos, i esquerra 76, tenca 4 ràpida, 100, esquerra 8, tope, per dreta 9, ràpida, i frenar, esquerra 73, tenca 6, puta, peu, 73, tenca 6, puta, peu, es tenca, 50, trencats per la dreta, dreta 6, ràpida per fora, saltet, 30, frenar, esquerra 4, es tenca 3, passar, 120, al fons, ojo frenar, dreta 5 es tenca 4 menys, amb badent bo, i dreta 3 més, puja, 50, esquerra 8, tope llarga, a dalt, dreta 9, tope fora, 50, dreta 6, llarga, ràpida, peu, i esquerra 5, rodona, es tenca, peu, 5, rodona, es tenca, peu, per dreta 6, ràpida, fora, 80, dreta 9, tope, 50, dreta 9, curta, tope, 80, i ojo, esquerra 6, menys, 10, cruce, dreta 3, menys, passar, 40, esquerra 8, tenca 7, tope, puja, per dreta 8, llarga, tope, 50, esquerra 9, tope, acaba 8, tope, ara esquerra 9, tope, acaba 8, tope, 50, dreta 8, tope, 80, puja, mica tard, dreta 6, rapidíssima, interior, 50 vistos, esquerra 7, ràpida, per dreta 7, fora, acaba 7, llarga, tope, puja, ojo, frenar, esquerra 5, es tenca 4, puta, 5, es tenca 4, puta, 80, mica tard, dreta 7, tenca 6, rapidíssima, 40, esquerra 7, tope interior, per dreta 7, tope, puja, per esquerra 8, molt llarga, tope, ojo, acaba esquerra 6, ràpida, no interior, 8 molt llarga, acaba esquerra 6, ràpida, no interior, per dreta 6 més, per dreta 5 més, 80 vistos, perdó, 80 vistos, esquerra 98, a la senyal, tenca 7 menys, 30, 30, esquerra 5 menys, 30, ara esquerra 5 menys, 30, i dreta 3, rodona, ciment, 20, mica tard, esquerra 4 més, peu, 50, esquerra 6, es tenca 5, puta, per dreta 5, ràpida, 50, puja, dreta 7, puja, tope llarga, per esquerra 8, tope, es tenca, no interior, 8, tope, es tenca, no interior, per dreta 88, final, dreta 88, tope, final, frenar, esquerra 3, menys, rodona, ciment, 40, esquerra 5, es tenca, 4, ràpida, puja, 80, puja molt, dreta 7, tope, i frenar, dreta 3, es tenca 2, ciment, per esquerra 6, molt llarga, es tenca, 30, dreta 8, tope, i dreta 7, molt llarga, aguantar, per esquerra 4 més, puja, 40, resant tope recte, 80, mica tard, dreta 7, ràpida, per esquerra 8, tope amb fe, per dreta 9, tope, i ojo, frenar 40, resentet, i dreta 5, ràpida, no interior, 5, ràpida, no interior, i obre 7, tope, per esquerra 8, molt llarga, tope, per dreta 8, tope, interior, amb fe, contra esquerra 9, tope, 50, 50, dreta 6, ràpida, peu, per esquerra 6, ràpida, 6 ràpida, obre 7, llarga, tope, per dreta 6, tope interior,
30, dreta 5, ràpida interior, 5, ràpida interior, per esquerra 75, tanca 6, 40, i frenar, esquerra 5, es tanca 4, rodona muro, tanca 4, rodona muro, per dreta 8, molt, molt llarga, contra esquerra 6, ràpida, per dreta 7, molt llarga, tope final, frenar, esquerra 6 menys, per dreta 6, molt llarga, ràpida, per esquerra 5, no interior, 5, no interior, per dreta 7, llarga, final, menys, per esquerra 4, rodona, per dreta 6, interior, possible tope, per esquerra 7, tope, per dreta 7, possible tope, no interior, 100, a dalt, resant amb esquerra 7, tope llarga, per dreta 8, tope amb fe, 50, esquerra 8, menys, per dreta 6, ràpida, peu, 8 menys, per dreta 6, ràpida, peu, contra esquerra 7, tanca 5 menys, mur, tanca 5 menys, mur, 30, dreta 6, tope, 50, frenar, dreta 9, menys, parat, per esquerra 5 menys, puta passar, per dreta 7, tope fora, 40, dreta 5, ràpida, per esquerra 7, fora, ojo, es tanca 5, rodona, ràpida sobre rasant, i ojo, frena molt, 40, cruce, dreta 3, menys, midi, passar, argila, 40, dreta 7, final, menys, per rasant amb esquerra 3, puta passar, 30 vistos, esquerra 4, tanca 3, amb fang, 30, ui, no passa res, va. Perdó. Dreta 7, molt llarga, tope. Acaba resentet amb dreta 7, menys, i esquerra 3, passar, 40. Resentet i dreta 6, llarga. Obre 7, tope llarga, 30, puja. A dalt, saltet, esquerra 5 menys, puta passar, es tanca 4, sobre rasant, 50, ojo, dreta 6, molt llarga, es tanca, 6, molt llarga, es tanca, 50 vistos, a baix, ojo, frenar, esquerra 2 menys, rodona, passar, 40, dreta 8, tope, 40, dreta 7, tope, 40, dreta 73, tanca 5 menys, puta, per esquerra 5, ràpida, fang, i frena molt, 40, esquerra 3, tanca 2, barranc, 40 vistos, resant amb esquerra 9, i frenar 30, argila, dreta 5, es tanca, acaba resant recte, tope 50, dreta 86, tanca 6, midi, fang, per esquerra 8, estret, 40, esquerra 7, ràpida, fang, 50, al fons ojo, resant amb esquerra 6, ràpida, contra dreta 7, menys, per cruce, esquerra 6, ràpida i puja 30, resant amb esquerra 8, tope, per dreta 7, menys, llarga, per esquerra 7, ràpida, 50 vistos, zigzag, saltet bo, pedres, i dreta 7, final, menys, dreta 7, final, menys, pedres, interior, per esquerra 6, menys, midi, 40, dreta 5, menys, passar, i ojo, frenar molt, 30, esquerra 1, paella, trencat, i dreta 6, menys, llarga, acaba saltet, 100 vistos, esquerra 9, curta, i dreta 7, tope, puja, 80 vistos, fins dalt, a dalt, resant amb dreta 5, ràpida, 30, esquerra 7, llarga, es tanca, per dreta 7, llarga, tanca 5 menys, sobre resant, 50, resant amb dreta 9, ràpida, 60 vistos, i al fons, ojo, frenar, argila, esquerra 6, es tanca 5 menys, puta, 40, dreta 8, tope, 80, carril, esquerra 9, curta, tope, 60, dreta 6, llarga, bona, acaba 5, ràpida, i resant recta, 20, esquerra 6, ràpida, obre 8, molt llarga, tanca 7, llarga,
per dreta 8, llarga, tope, 40 vistos. I dreta 5, estenca 4, ràpida, important, puja, 40. Esquerra 63, estenca 4, llarga, puja, 30 vistos. Esquerra 5 menys. Per dreta 4, més sobre pedres de Pollo Bo, 60. Dreta 6, ràpida, 30. Frenant esquerra 3, tenca 2, lenta, tenca 2, lenta, puja, 20. Sobre rasant i dreta 8, tope, 50 vistos fins dalt. A dalt amb rasant amb dreta 7, tope, salta. I dreta 8 menys, dreta 7, tope, salta i dreta 8 menys. Per esquerra 6, ràpida, peu, 80. Dreta 78, tenca 5, ràpida, interior. Per esquerra 78, ràpida, final menys. Per dreta 5, ràpida, 40, 5 ràpida, 40. Esquerra 7, llarga, aguantar. Per dreta 7, llarga, tope, 60 vistos. A dalt, mica tard, dreta 5, rapidíssima. Obre a fondo, 30. Esquerra 7, llarga, ràpida, estenca, 30. Esquerra 8 menys, per dreta 6, ràpida, amb fe. Per esquerra 8, tope, amb fe, 150. Al fons, esquerra 9, tope. Per dreta 8, tope, absolut, 100. Mica tard, dreta 8, tope, acaba 7 menys. I esquerra 6, ràpida, peu, estenca, 40. Esquerra 8, tope. Per dreta 9, tope, llarga, 250 vistos. Al fons, a bret amb dreta 6, llarga, rapidíssima, peu. A bret amb dreta 6, llarga, rapidíssima, peu. Per esquerra 7, 7, llarga, ràpida, 40. Situar, mica tard, dreta 6, estenca 5, ràpida, tenca 5, ràpida. Per esquerra 7, llarga, ràpida, estenca, 80. Dreta 8, tope, acaba rasant. I dreta 7, possible tope, 40. I frenar, esquerra 6, ràpida, estanca. Acaba rasant recta, tope, 80. Dreta 8, tope. Per esquerra 9, tope, llarga, 40. Segona torre, dreta 9, tope, 80. Mica tard, ara dreta 9, tope, 80. Mica tard, esquerra 9, possible tope, 80. I ojo, frenava salt, amb dreta 6, llarga, ràpida. Obre a fondo. 60. Esquerra 6, tenca 4, ràpida. Tenca 4, ràpida. Per dreta 8, tope, aguantar 30. Ojo, cruz, esquerra 8, menys, aguantar contra, dreta 3. Estenca 2, llença'l. Tenca 2, llença'l. I esquerra 8, tope. Per dreta 8, llarga, tope, 50. Esquerra 9, molt llarga, 50. I esquerra 9, tope midi, 100 vistos. Ara tope midi, 100. A baix, dreta 8, possible tope amb fe, 50. Esquerra 8, tope i ojo, frenar, 80. Cruce dreta 5, ràpida, estenca. Per esquerra 7, tope. Per dreta 9, tope. Per esquerra 9, tope. 150 vistos. A dalt, mica tard, rasant amb esquerra 7, rapidíssima, 100 vistos i baixa. A baix, ojo, frenar, arbust, amb esquerra 6 menys, passar. 6 menys, passar. 100 vistos, atenció aquí ara, Frank? Baixa, amb saltet, zona crash. Saltet, zona crash, al fons, ojo, frenar, trencar, 35 menys. Per esquerra 4, lenta. Per fora, 30. Esquerra 7, menys, 20. Dreta 5 mili, passar, 80. Al fons, mica tard, rasant amb esquerra 7, ràpida, 50. Esquerra 8, i ojo, frenar, molt, 50. Dreta 63, tenca 5, ràpida. Tenca 5, ràpida, aguantar. Per esquerra 4,
aguantar 20, dreta 5 menys, lenta tard, 5 menys, lenta tard, 30, esquerra 6 llarga, 60, ojo, frenar, saltet i dreta 7 llarga, ràpida, acaba saltet, parat i dreta 8, menys, menys, contra esquerra 3 llarga, rodona, passar, 8 menys, menys, contra esquerra 3 llarga, rodona, passar, 60, esquerra 8 tope, contra dreta 7, no interior, parat, atenció aquí al forat del aquest, 8 tope, contra dreta 7, no interior, parat, frenant 30, dreta 5 molt llarga, es tanca, 80 vistos, al fons, esquerra 8 curta, tope ciment, 200 vistos, tope fins dalt. Ojo, frenar, a l'arbre, crucer dreta 3, es tanca 2, no interior, 3, tanca 2, no interior, 150. Al fons, ojo, frenar, al fons, ojo, frenar, crucer esquerra 3, es tanca 2, puja 30, saltet tope recte, dreta 9, tope puja, 80 vistos, tope, acaba saltet, i dreta 5, ràpida peu, 5 ràpida peu, 30, dreta 8 tope, final 50, dreta 8 tope, final 50. Molt bé. Bona, bona. Llàstima el recte, però molt decent, no? Jo crec que sí. Joder. A ganes n'hi havia. El cotxe corre el que hi corre, però... Aquella tenia més fang al final i m'he cagat i he tocat el fren, ui. Sí, tampoc anàvem tan passats com això, no? No, però, tio, patinar que flipes.